ADT Torreforta 57, el Picat 81, quarta derrota dels de Torreforta en 4 jornades a la Lliga EVA. Molts problemes pels de Borja Sant Miguel amb les baixes. Avui no hi era Alexei Pérez perquè encara no havia fitxat per l'ADT Torreforta quan va ajornar-se aquest duel arran d'un parell de casos de Covid a la plantilla lleidatana. La normativa impedeix que un reforç posterior pugui jugar al partit de torn que acaba tenint una data posterior en el calendari de la Lliga EVA. Més enllà de l'absència d'Alexei Pérez, tornava a ser baixa Denk Mayot, el pivot de Sudan del Sud, a l'espera de resoldre els problemes tècnics per renovar el seu passaport. És a dir, Denk Mayot, Alexei Pérez, Javi Cal, baixa definitiva des de fa 10 dies perquè va fitxar pel León, i Kadji. Avui tampoc hi era Kadji. En aquesta situació ha jugat avui l'ADT Torreforta i el partit que estava pràcticament detibeneït al descans amb els parcials d'11-28 i 10-21. Això sí, ha tirat d'orgull i de capacitat de treball l'equip local per maquillar el resultat i fins i tot millorar prestacions respecte a anteriors compromisos. El màxim anotador local ha estat Kaspar Asbereniz amb 15 punts i 5 rebots, mentre que Andreas Ariza ha arribat als 12 punts i 8 rebots. A l'espera d'anar netejant la infermeria i d'incorporar també noves cares les properes setmanes, l'ADT Torreforta descansarà la Lliga EVA fins al 16 de gener, quan jugarà un altre cop a casa, ara contra l'Olivarra.